No es fácil, respondre la pregunta. D'entrada hi ha un canvi personal i els canvis en la persona, lògicament, influencien amb el treball professional de tothom. En el cas del fet és molt evident. Hi ha un canvi personal, un canvi natural d'edat, on la Joan Lassa tenia, no sé, 37, 38 anys, era un xicot jove, ara s'està acostant als 50 anys, sí, segueix sent jove, però evidentment ja és un adult madur en aquest període de temps. Ha fet una cosa que, diguem, jo recordo haver buscat una mica la imatge del nano adolescent que marxa de casa i se'n va a l'estranger per primer cop i se'n va a estudiar o a treballar a l'estranger, i això és una mica el que va fer quan el Bayern deixar el Barça, que havia estat la seva casa sempre, i anar-se'n a un lloc, diguem-ne, que no era casa seva i que era molt diferent, no? Tot això l'ha anat fent madurar, l'ha anat fent viure experiències, bones, dolentes, tipus, i, esclar, avui com a persona, doncs és més gran, té més experiència, ha madurat, ha viscut coses que no havia imaginat, i, per tant, ell ha canviat en aquest sentit, doncs ha canviat bastant. I això té una influència directa amb el joc, perquè al final el joc el fan les persones i lògicament això té una gran influència. Ja entrant amb el joc, lògicament aquestes experiències de viure els grans anys del Barça, els grans èxits del Barça, prendre possessió d'un equip com era el Bayern, que venia de guanyar-ho tot i haver de viure la transició post-Henkes amb les dificultats que va arribar a tenir, de lesions i de dificultats que va passar durant aquells 3 anys. Gestionar tot això, anar-se'n en un món com el de la Premier League, tan competitiu i tan diferent als mons que havia viscut ell, que va dir derrotes que no entraven dins de les seves pautes habituals. Va ser el primer any que no va guanyar cap títol. Després, aconseguir sortir-se'n d'això i jugar i posar el seu joc, bueno, tot això ha tingut una influència molt, molt poderosa fins al fet que hi ha avui, que és un fet bueno, diferent del que anem coneixent al Barça. Que això explicaria tota aquesta trajectòria d'anys en el personal i en el competitiu, explicaria que estem davant d'un altre fet. A veure, els èxits inicials en el Barça és evident que condicionen tota la seva carrera com a entrenador i condicionen la manera en què tothom arreu del món percebeixen, veuen i analitzen i juguen amb el Pep des d'aquell dia. Per què? Perquè, diguem-ne, el Pep és un escalador que es posa les botes a la motxilla i la seva primera muntanya és la i fa el cim. I fa el cim per la cara nord a l'hivern. És a dir, no es pot aspirar a res més difícil, diguem-ne, no? Ho guanya tot d'entrada. I arriba un moment en què es crea la sensació, diguem-ne, una sensació justificada en el dia a dia, en els resultats, es crea la sensació d'invencibilitat al seu lloc. Aquell equip del Barça, ara potser n'hem perdut una mica aquella percepció, però aquell equip del Barça era com pocs esportistes al llarg de la història han tingut la certesa de la seva invencibilitat. És una sensació que pocs esportistes han aconseguit de manera duradora al llarg de la seva carrera. Una mica quan algú seguia bon, corria uns 7 metres, hi havia la certesa de que guanyaria. Quan la Cati Ledecky es llançava a l'aigua, que guanyaria ella. El Messi dels seus millors temps, doncs que el Messi resoldria el campó. Els All Blacks de rugby, que remuntarien qualsevol partit. Doncs, hi ha hagut, evidentment, hi ha
casos al llarg de la història que podríem anar mencionant, i el Barça d'aquell és un dels casos. Passés el que passés, el Barça del Pep sabíem que acabaria remuntant el partit. Aquella certesa crea una imatge i una percepció d'invencibilitat al seu voltant, al voltant del Barça i al voltant del Però, clar, després les coses canvien. Se'n va d'allà i a partir d'aquest moment, tot i que el món segueix, inclús a dia d'avui, jutjant-lo i analitzant-lo sota el prisma d'aquella invencibilitat que sembla que ell simplement, diguem-ne, apretant un botó intern seu, aconseguirà dotar a qualsevol equip d'aquesta mateixa certesa, se'l segueix jutjant sota aquest prisma, però evidentment la realitat de l'esport s'acaba imposant, que és la realitat de la vida. La realitat de l'esport és la mateixa que la realitat de la vida. Creixem, som joves, som guapos, ens sentim invencibles, ens sentim immortals, però d'aquest moment que els anys van passant i tots han venit. I a l'esport, som guapos, som invencibles, som immortals, però arriba un dia que un ocell vola, es trenca els isquiotibials i ja no guanya. I arriba un dia que l'Irlanda derrota els All Blacks de manera impensable, i arriba un dia que el Messi no té prou, no és autosuficient com per resoldre-ho tot, tots els enigmes del futbol, no? I al voltant del Pep, de fet, li succeeix el mateix que tot esportista, i és que no era invencible, tot i que ens vam pensar tots que ho era, no? Aleshores, aquest inici, que dèiem, que per una banda, el primer que fa és pujar l'Everest en les condicions més difícils possibles, i el segon que fa és que al seu voltant es crea l'aura d'invencibilitat, condicionen, evidentment, tota la seva carrera a continuació. Condicionen la seva carrera amb ell, lògicament, l'influeix, i en els altres ens influeix moltíssim perquè seguim mirant el Pep amb els mateixos ulls de quan el 2009 va aconseguir aquests dos fets que té, el de fer el cim i el de raure d'invencible. És evident que no, diguem-ne, de l'experiència i dels èxits del Barça no en treu coses negatives, treu coses molt positives, lògicament. Una d'elles és aquesta credibilitat guanyada a pols durant anys i que li permet que el cridin dos grans equips, com són el Bayern i el Manchester City, i els altres, molts que l'han cridat i on ell no ha anat, i que li permetin, no diré un xec en blanc, perquè jo l'experiència que he viscut tant a Múnich com a Manchester ha estat bastant allunyada del xec en blanc que d'alguna manera s'ha anat explicant a la premsa en general, no? Però sí que li permeten tenir el timó d'aquell equip i fer-lo anar pel rumb que ell volia portar-lo, no? En aquest sentit, sí, és evident que és un que això és un avantatge. I per altra banda, les derrotes que inevitablement s'han produït, perquè s'havien de produir, com et deia abans, perquè l'esport et porta finalment a la derrota, perquè la derrota és part intrínseca de la pràctica esportiva, aquestes derrotes les interpreto com en el fons elements que l'han ajudat a ell a madurar i a intentar ser millor precisament per intentar evitar aquestes derrotes. Les circumstàncies moltes vegades marquen molt, no? És a dir, el Bayern contracta el Pep quan el Bayern està vivint un moment amarg, dolent, perquè en el moment en què contacten amb ell, que és el mes d'octubre de 2012, el Bayern ve de perdre tots els títols a Alemanya amb el Henke d'entrenador. Ha perdut la Lliga, ha perdut la Supercopa, ha perdut la Champions a casa
contra el Chelsea, a Múnich, i ha perdut la Copa contra el Borussia Dortmund del Klopp per 5-2. És a dir, el Bayern està passant un molt mal moment. El Henkes ha anunciat en el, a dintre de l'estaf del Genes i el Rummenigge que s'està pensant deixar-ho perquè ja és gran i vol deixar-ho. I és en aquell moment quan el Bayern diu, doncs, anem a pel Pep, que quedarà lliure i que ens pot ajudar a continuar la tasca que el Van Gaal va començar, però com que el Van Gaal té aquest caràcter i s'ha barallat amb el Genes i al final l'han fet fora, doncs anem a buscar el Pep i fem una connexió amb els orígens del Van Gaal, amb el projecte del Van Gaal, no? I contacten amb ell, tanquen l'acord, l'anuncien el mes de gener i a partir d'aquell moment el Bayern, com ha fet precisament aquesta temporada, la temporada, no? Que comença amb el Cova i les coses, un desastre i on sembla que va anar a la lliga i que va ser a la lliga i que no li surt res, etcètera, i després doncs ha un canvi radical i ha acabat guanyant tothom, no? Doncs en aquell moment va succeir el mateix. Es van produir aquestes connexions que es donen amb el futbol i sobre un equip de jugadors molt bons, doncs es va aconseguir l'harmonia entre el Henkes i els jugadors i pam, van aconseguir un triplet. I per tant el Pep arriba en una situació radicalment diferent a la que havia estat contractat. Jo no sé si s'hagués produït una contractació no tan matinera i s'hagués esperat fins al final. No sé si els directius del Bayern haguessin decidit contractar el Pep en lloc de mantenir el Henkes. Explico per què. No ho tinc clar, no ho podem saber ningú de nosaltres, no? El que és evident és que es produeix l'arribada del Pep en una situació on l'anterior entrenador és qui ha pujat a l'Everest i, per tant, ell ja no podrà mirar això, cosa que va dir des del primer dia amb totes les seves xerrades i les seves rodes de premsa. Ell no podia millorar amb el Henkes ja. I aleshores, malgrat que el seu primer any aconsegueix 4 títols amb el Bayern, li falla el partit de Champions contra el Madrid de les semifinals i es queda amb aquesta taca d'aquell primer any. El segon és quan es pateixen les grans lesions i no pot aconseguir tampoc la Champions, malgrat guanyar la Lliga. I en el tercer i últim, doncs, tampoc pot aconseguir guanyar la Champions perquè l'Atlètic de Madrid, per el doble gol, l'elimina de la final i malgrat que guanyen Lliga i Copa, doncs sembla que no sigui suficient. No sé què hauria fet el Bayern si en lloc de contractar-lo l'octubre haguessin esperat el mes de maig. No sé si l'haurien triat el Pep o haurien mantingut a la Henkes. El que sí que sé és que en aquell moment els directius creien fermament en aquesta manera de jugar, que els jugadors també hi creien, que el Pep s'hi va entregar al màxim i que els resultats van ser força bons perquè es va aconseguir una primera fita que semblava molt dificultosa i encara tots hem esborrat, que era acabar amb el Borussia Dortmund del club. Ara tots ho tenim oblidat, no? Ara imaginem-nos que a dia d'avui arribés un entrenador a la Premier League amb l'objectiu d'acabar amb el Liverpool del Klopp i amb el Manchester City del Pep i que ho aconseguís. Doncs aquesta va ser una primera fita molt important, que va ser acabar amb el Borussia Dortmund del Klopp. Van acabar amb el Borussia Dortmund del Klopp. El Klopp va marxar, va arribar el Tuchel, el Borussia Dortmund va quedar amb un segon nivell respecte al Bayern amb un alemany. Quan arriba el Bayern, malgrat tot el que ell des de Nova York podia haver anat imaginant i planificant i tal, ell en el fons, quan arriba el Bayern, podríem dir que s'endú una sorpresa. Què vol dir que s'endú una sorpresa? Doncs home, que per primer cop ja no està amb aquests jugadors que tu has mencionat,
que té un altre material humà, que és molt diferent del que ell tenia, i per tant ha de fer un procés d'adaptació personal en aquests jugadors, que encara que ell el pogués, se l'hagués imaginat, al final la realitat és molt diferent del que un s'imagina, no? I quan més aconsegueix acostar-se a la seva antiga idea del Barça, és el tercer any, quan té un mig centre com en Xavi Alonso i té dos interiors com el Lam i el Diab. I aquí, salvant totes les distàncies, diguem-ne, aquella famosa vella trilogia Busquets-Xavi-Iniesta, d'alguna manera, salvant, insisteixo, les distàncies, però d'alguna manera, amb Xavi Alonso, amb Philip Lam i amb Thiago Alcántara, té un mig centre posicional i dos interiors que tenen la posició de la pilota i que la perden molt. Però, clar, necessita arribar al tercer any, que el Thiago hagi passat una desgraciadíssima any i pico per culpa d'aquella lesió, que el Philip Lam, després de trencar-se el turmell, pugui tornar a estar bé, i que Xavi Alonso, amb 30 i pico d'anys, doncs, hagi interpretat bé el joc posicional que el Pep li explica, i al final, doncs, entre ells tres, puguin, d'alguna manera, acostar-se una mica a l'antiga manera de jugar que el Pep tenia en ment, no? La sortida de pilota és com posar-se les sabates per sortir al carrer, és que sense això fas tot. El Javi, per destruir, com ell feia quan jugava amb el doble pivot amb l'Eisenstein, amb el Bayern del Jupp Heynckes, doncs ho feia molt bé. Però per construir com a mig centre posicional, el Javi no tenia claretat d'idees, ni velocitat, ni rapidesa tècnica per fer això. Per tant, era una reconversió com a central imprescindible, perquè era un gran element a utilitzar, però se l'havia d'utilitzar com a central. I el Javi no tenia una bona sortida de pilota. El Javi el que feia era, quan podia, passar-li o al seu lateral o al seu mig centre, immediatament tras la pilota. Però no era una gran sortida de pilota, però a canvi tenia moltes altres qualitats que el feien defensa molt interessant, i el Pep el volia amb això. El cas del Químic era el contrari. El cas del Químic sí que era el mig centre que el Pep havia fitxat com a futur mig centre del Bayern, cosa que s'ha confirmat i reafirmat més que mai aquesta temporada, i el va haver d'utilitzar com a central d'emergència, doncs perquè el Javi ja es va patar el menisc, el Stuber es va trencar, el Benat ja es va trencar i el Boateng es va trencar. Els quatre, diguem-ne, els quatre que acabo de mencionar són jugadors que han sigut molt fràgils i que diguem-ne, aquestes trencades que parlo, doncs, eren molt habituals. El que passa que en aquell moment va haver-hi la desgràcia que els quatre es van trencar en el mateix moment en què venien els evidents de Champions contra la Juventus a la temporada 2015-2016. Aleshores, un dels recanvis era evident que era d'evitar la Vidal, ja en segon d'ell com a central, com també s'ha acabat confirmant, i hi havia dues alternatives a l'Arturo Vidal, que Pep el va descartar immediatament, per dir no, com més lluit de la nostra àrea millor, perquè cada entrada que faci pot ser un risc potencial de perill, d'un penal o sí, d'una jugada arriscada, i per tant va optar pel Kimmich. I el Kimmich, des de la seva diguem, intel·ligència de joc que té al centre, va saber adaptar-se molt bé, anticipar-se. Hi havia un gran risc en aquell partit contra la Juventus, i és que els dos davanters de la Juve eren Morata i Mandzukic, quan s'hi creien un pam cada una, no va veient el Kimmich, i per tant, per alt, hi havia un gran risc, però tots dos són jugadors molt intel·ligents i van adaptar-se molt bé i sobretot s'anticipaven molt bé. No s'esperava ni el propi Philip, lògicament. El Philip Lam va viure una segona joventut. Ell
estava content com a lateral, però, ostres, quan amb ell el van ficar al mig del camp i va començar a tocar pilota i a moure pilota, jo recordo el primer any xerrant amb ell que em deia, bueno, és que és el moment de la meva vida en què estic disfrutant més del futbol, perquè, esclar, jo ara sóc l'amo aquí. Jo sóc l'amo. Jo, diguem-ne, m'haig de concentrar molt i jugo molt, molt concentrat els 90 minuts. Però, clar, la pilota passa constantment per mi, jo la manego, i, esclar, ell va anar creixent i creixent i va sentir el que no havia sentit mai, no? De fet, ell s'emprenya bastant al Mundial del 2014 quan al final el Joachim Löw decideix que reconvertir l'equip i tornar el Philipp a la banda dreta, no? I així tot, aquell Mundial el recordo, que guanya Alemanya, el recordo amb el Philipp dominant el joc des de la banda dreta, perquè en aquell moment, doncs, el Kroos, l'Schweinsteiger, el que feien era, el que dira, el que feien era passar-li la pilota al Philipp, que feia com d'un mig centre des de la banda. I sí, és la reconversió més xocant, diguem-ne, per no esperar. En els últims anys sí que va utilitzant el baixar un dels interiors, normalment a la punta davant, baixar-lo en determinats moments, i evidentment en la fase defensiva, baixar-lo més a prop del centre per ajudar al centre. No? També era el primer any, quan va fer això la temporada passada, era el primer any del Rodri, el Premier, i necessitava una mica d'ajuda, i que algú, com el Gundogan, amb més experiència, diguem-ne, li donés un cop davant. Però aquesta temporada, que el Rodri ja sembla que ja ha après una mica les necessitats de la Premier, em penso que serà un mig centre i dos interiors com